Bé, bona tarda de nou. Fem ara la presentació de Toni Fui Díaz. Primer de tot, donar-li la benvinguda també a la seva família que ens acompanya. Desitjar-li que sigui aquesta etapa aquí al Girona una mica com la que ha vingut fent fins ara, de creixement, de millora i de nous reptes personals i professionals que suposo que són per ell. Contents de que estigui aquí, de que bueno, un talent més jove com hem incorporat aquest any pues, també estigui aquí amb nosaltres i que segur que estarà a gust, que li anirà bé i que serà pel bé de tots. Benvingut i molta sort. Hola, bon dia a tots. Bueno, benvingut, Toni. La veritat és que la idea des d'un principi del mercat era intentar buscar un porter amb jove, amb projecció i bueno, la veritat és que a la fi del mercat pues, sorgeix el seu nom, que era una opció que podia sortir. M'agrair molt també al Madrid perquè al final també ens ha posat les coses molt, molt fàcils i bueno, és un porter que català, que coneixem bé i que sabem que té molt marge de creixement i crec que bueno, ve per venir a competir. És un porter que ja té molta ja experiència també jugant amb un equip com és el Madrid-Castilla durant ja un temps. La veritat és que contents que estigui aquí, que pugui créixer amb nosaltres i que ens pugui ajudar de cara al futur. Benvingut, Toni. Primer de tot, m'agradaria preguntar-te amb quins objectius arribes a Girona en aquesta nova etapa i, sobretot, si més que marcar-te objectius a curt termini, vens aquí amb la idea de que és un projecte a llarg plaç. Gràcies. Hola, bona tarda. Sí, jo vinc aquí a marcar-me uns objectius a llarg plaç. Sí que ara el que vull és ajudar l'equip, sobretot aquesta temporada, o sigui, tant amb la competició que tenim amb el Juan Carlos i amb el Paulo, que són grans companys i bueno, ajudants entre els tres, i bueno, el que volem és que l'equip vagi endavant i aconseguir els objectius. Bon dia, Toni, benvingut a Àlex Luna del Mundo Deportivo. Què suposa aquest canvi per tu? Has estat, és veritat que jugaves amb el Castilla, però has estat entrenant amb el primer equip del Real Madrid. Una mica què suposa aquest canvi, i després ja com a curiositat, l'altre dia a la prèvia del partit veia que Rodrigo, Riquelme i Miguel una mica com que t'ensenyaven Montilivi des del mig del camp, si ens pots explicar aviam sí. Aquesta curiositat. Gràcies. Bona tarda. Sí, bueno, jo he estat 9 anys allà a Madrid, vaig marxar molt jove d'aquí, de Catalunya, i bueno, sí que aquest últim any he estat amb el primer equip, però bueno, al final el meu equip sempre ha sigut el Castilla, que és on he jugat, i bueno, sí, han sigut experiències increïbles, i bueno, vinc aquí a sumar experiències diferents, però també seran igual de bones, segur. I bueno, l'experiència de l'altre dia amb en Riquelme i Miguel, res, m'estaven explicant una mica el de les grades supletòries i bueno, una mica l'estadi i bueno, que això també va bé, que et vagin explicant coses. Bé, Toni, benvingut a Girona, Arnau Madrià de l'Esportiu. Volia conèixer com va ser l'últim dia de mercat. Vas rescindir amb el Madrid, crec, el dia abans, no?, de l'últim dia de mercat. Llavors, t'arriben més ofertes o ja tens clar que vens a Girona? Merci. Bueno, van ser dies difícils. El bo que ja va sortir tot bé i al final és l'important, jo crec que ha sortit tot bé. Estic on volia estar, on des del principi, quan va sortir el nom del Girona, jo sempre vaig voler estar aquí i bueno, al final ja això són temes d'oficina, de com hagin sortit i això, però jo estic supercontent d'estar aquí. Amb l'estil de Mitchell és molt important el joc de peus dels porters. Pels que no t'hem vist tant, si ens pots explicar una mica quines són les teves característiques com a porter i com et desenvolupes doncs, amb aquest joc de peus associatiu. Merci. Sí, amb Mitchell molt bé. O sigui, com tots sabem, és un entrenador que li agrada molt que els porters, bueno, la sortida és de darrere amb els peus i la veritat que que vaig molt bé amb el joc de peus. O sigui, al final, treballar amb una gran cantera, pues, això t'ajuda molt perquè aquests punts tan importants pues, et fan millorar molt i em considero un bon porter amb el joc de peus, sí.